Y en vista de la señora Catalá, de la maneta del señor Mazón y de la maneta del señor Feijó, passejant-se, però no hem escoltat cap reivindicació. Era un moment perfecte. Mire, senyor Feijó, ha vingut vostè a València, mire que bé que ho fem. I el nostre finançament, i el nostre dret civil, i el nostre deute, i els nostres drets, i les nostres rodalies. Jo no he escoltat cap discurs d'això. He escoltat molt de vuit alcaldessa, però de discursos de reivindicar els drets dels valencians i les valencianes no he escoltat cap. Però no se preocupen, no se preocupen. Quan ve Sánchez, això tampoc ho escoltem. Perquè al final, sembla que aquí tot el món ve a passejar els seus jefes i a convidar-los a festes, però resulta que els valencians i les valencianes no estem pa festes, i molt menys per la gent que després se'n va a Madrid i mos traïs una vegada rere altra, rere altra, rere altra. Perquè al final la culpa és d'uns, la culpa és d'altres, ara el finançament no, estiga el govern que estiga, el finançament mai ve bé, resulta que les rodalies no funcionen i ara és culpa teua i ara és culpa meua, és que resulta que el dret civil valencià així és molt important, però quan li ho traslladen als seus jefes de Madrid deixa de ser important, i nosaltres mentrestant a un costat i a un altre. Depenent de l'any, li toca a uns o li toca a uns altres. I no s'estan resolent tots els problemes que nosaltres tenim, que són els reals. Jo vull que els lideratges del País Valencià tinguin capacitat de dir-li als seus jefes de Madrid que el País Valencià està per davant dels seus interessos, que la gent per a la que nosaltres volem governar està per davant del seu nom o cognom i dels seus interessos de partit. I ja està bé de la pelota, de la partida de ping-pong, ja està bé de deixar i relegar els interessos dels valencians i les valencianes. Jo vull que algú que es puga plantar. I ja es dic jo, que compromisos plantarem avui, demà, després demà, sempre i quan això suposa un rodalies, no? Mos plantarem tantes voltes com calga i demanarem el dret civil valencià. Vostè pot dir això? No se riga tant. Vostè pot dir que vol reformar el finançament valencià? Pot dir-ho vostè? Sí, digue-li als seus votets de Madrid, perquè no és el que acaba passant. Digue-li-ho, però digue-li també que no tindrà cap por en anar i reivindicar sempre allò que necessitem. Per això, president, jo li pregunto, davant d'este percal, davant l'Estat imposant-nos la Magda en Castelló i en Alacant, implantant-nos fotovoltaiques sense preguntar-nos, com veu vostè que el govern estatal relegui el finançament? Com veu vostè que el Partit Popular i el Partit Socialista arriben a acords per a canviar la Constitució i deixen fora el dret civil valencià? Moltes gràcies.